Ontinyent acull estos días la grabació d'un documental sobre un grup de 21 infermeres belgues que treballaren a l'Hospital Militar Internacional durant la Guerra Civil, on avui en dia està el Col·legi de la Concepció. El documental està finançat per la Diputació de València i baix el nom de les mames belgues explica com es va fundar este hospital i per què, centrant-se en la història d'estes dones, la majoria jueves, que treballaren de valent per la República Espanyola desplaçant-se a Espanya per a contribuir a la lluita contra el feixisme. Es tracta d'un grup de dones que venen de Bèlgica, d'Amberes, que venen a treballar a Ontinyent. Són 21 dones que venen a treballar a Ontinyent, a l'Hospital Militar Internacional, que la Internacional Socialista i la Federació Internacional Socialista creen a la ciutat d'Ontinyent. La diferència està en els altres recursos que utilitza les brigades internacionals. Este és un hospital creat per el suport internacional però que forma part de la xarxa sanitària republicana. I és ahir on venen aquestes dones. Després de recibir una xicoteta formació allà a Amberes, venen a Ontinyent a treballar com infermeres. Estem, com dic, recuperant del passat una història que molts dels ontinyentins i ontinyentines, molts dels valencians i valencianes no coneixen i que realment forma part d'aquesta memòria col·lectiva de tots. Este projecte es complementarà amb una exposició i un llibre on quedaran plasmades les investigacions de l'ontinyentí i del belga Sven Tuytens. La idea de la Internacional Socialista que querían competir con los comunistas y también tener un hospital en España. Entonces hubo mucho dinero para montar el hospital y un momento estaban buscando enfermeras para hacer trabajar el hospital. La gran parte de las enfermeras eran chicas de Onteniente y de la región, pero también había chicas de fuera y un grupo importante de chicas de Bélgica que se llaman las mamás belgas. Era un grupo de 21 chicas, mujeres jóvenes, que han venido a trabajar aquí en el hospital. Muchas de estas mujeres tienen maridos o novios que están ya en el frente luchando. Ellas también quieren hacer algo. Los comunistas no la dejan luchar con armas porque no quieren mujeres en el frente. Entonces, cuando se hace ese hospital, dicen, bueno, si queréis algo, hay un hospital y necesitamos enfermeras. Y vienen todos con muchas ganas a Ontinyent para trabajar. Entonces toda esta producción es un poco rescatar la historia y es una historia que está casi perdida porque fuimos a buscar si había enfermeras en vida, de las belgas no queda ninguna y de todas las españolas había más o menos 130 mujeres españolas que han trabajado aquí, solo queda una. Entonces también la entrevista con esta última enfermera es un poco la base de toda la història. En la representació del documental han participat alumnes de l'últim curs de l'Escola del Centre Teatral Escalante, que depèn de la Diputació de València, i de l'Escola de Danses de Xàtiva.